Les orquídies més populars. Fins que van arribar les Phalaenopsis, les orquídies tenien fama de ser plantes tan sofisticades com difícils de cuidar i poc assequibles. Aquestes elegants orquídies en forma de papallona, avui tan populars, ens van demostrar que podíem cultivar-les fàcilment a casa o a l'oficina. I a més, hi ha poques plantes d'interior que facin flors tan decoratives, estiloses i duradores a canvi de poca dedicació i una cura senzilla. En origen, les flors eren blanques o rosades, però les hibridacions, més de 30.000, han permès multiplicar-ne els colors i els dibuixos. Les flors de les Phalaenopsis poden durar entre 2 i 3 mesos. Quina és la clau? No regar-les en excés. És important que les arrels rebin llum, per això el test ha de ser transparent o translúcid. Unes altres orquídies fàcils de cultivar i molt decoratives són les càmbries, que tenen les fulles llargues, pseudobulbs i abundants vares amb petites flors dels colors més diversos. Fins i tot n'hi ha de perfumades. Les càmbries són unes orquídies híbrides molt boniques, tant soles com en grup. Algunes poden florir fins i tot 2 vegades l'any. Ara, si voleu encara més espectacularitat, fixeu-vos en les Cymbidium. Són unes plantes força grans, amb moltes vares en flor entre llargues fulles acintades. Però a més, la seva floració és especialment llarga, de maig a octubre. Si reben les atencions adequades, les flors poden romandre a les tiges entre 6 i 12 setmanes. En els centres de jardineria també veuràs exemplars pèndol, les vares dels quals pengen com una preciosa cascada de flors. A les àrees sense glaçades, com les costes de Granada, Màlaga i el litoral atlàntic, també es poden cultivar al jardí o a la terrassa. Ara us explicarem quines atencions necessiten aquestes 3 orquídies. El primer que necessiten és un lloc lluminós, però fora del sol directe i els corrents d'aire. Les Phalaenopsis s'adapten a les condicions de llum més escasses. En canvi, les Cymbidium poden viure a ple sol excepte a l'estiu. S'adapten a les temperatures normals d'una casa o d'una oficina, però no els agrada tant el fred, l'excés de calor ni els ambients amb calefacció. Un altre aspecte clau és el reg. Les Phalaenopsis, per exemple, no s'han de tornar a regar fins que les arrels hagin passat del verd al blanc. Heu de deixar que el substrat s'assequi entre reg i reg. La millor manera de regar les orquídies és per immersió, submergint el test en un cubell amb una mica d'aigua tèbia sense cal. Deixeu-les uns 20-30 minuts perquè el substrat aixopi bé. És important que en treure el test us assegureu que s'escorre bé. No ha d'acumular-se aigua a la base del test. Les orquídies s'han de regar al matí. Les arrels que sobresurten i les fulles s'han d'humidificar amb freqüència, sobretot durant les èpoques càlides. Eviteu mullar les flors. Perquè les orquídies gaudeixin d'un ambient humit, envolteu-les de plantes amb abundant fullatge. A més, l'efecte és especialment bonic. Fixeu-vos en aquest centre on es combinen orquídies i falgueres. Per assegurar-vos una bona salut, doneu-los adob especial per a orquídies al llarg de tot l'any perquè els hi aporti nutrients. Quan les flors de les Phalaenopsis hagin caigut, podeu la vara floral per sobre d'un nus per a incentivar-la a reflorir. Les vares de les càmbries i de les Cymbidium es poden ben arran, ja que no refloreixen. Cada 2 anys aproximadament cal renovar-los el substrat. Traieu la planta del test i amb l'ajuda d'un palet de fusta separeu el substrat de les arrels. Talleu les arrels que es vegin seques o marrons i torneu a posar la planta en el test amb el substrat nou.